Les aventures de Jordiet, capítol 4. L'adoració. Després d'haver estat hores i hores cantant, tocant i ballant, Jordiet estava més content que mai. Havia descobert la música i li encantava. Estava tan emocionat que va decidir en aquell mateix instant que volia aprendre a tocar un instrument com els seus nous amics. «Escolteu, jo també voldria aprendre a tocar un instrument. Què he de fer?», va preguntar Jordiet. «El primer que has de fer és aconseguir un instrument», va dir la rabosa Vicenta. «Has d'anar a la Casa de la Música. Allí viu la millor luthier del món i té molts instruments. Solament has de seguir les senyals». Així doncs, Jordiet, seguint les senyals que li indicaven la direcció correcta, es va posar en marxa cap allà. Quan portava una estona caminant, de cop i volta, va veure la casa més gran que mai havia vist. «Uau!», va exclamar Jordiet. «És enorme!». Es va arrimar a la porta i va picar 3 vegades. «Però si està obert!», va exclamar una veu. Jordiet va obrir la porta i... va entrar a una tenda d'instruments de música. La tenda era preciosa. Hi havia instruments de tot tipus. Violins, trompetes, guitarres, trompes, violoncels, violes, bongos, castanyoles... «Hola, soc Pepa la luthier. En què podria ajudar-te?» «Hola, soc Jordiet i vull aprendre a tocar un instrument». «Doncs estàs al lloc ideal. Mira, tinc un instrument que ens acaba d'arribar a la tenda. El saxòfon!». Jordiet es va quedar meravellat. El saxòfon era el que buscava. «Me'l quede!», va dir molt content. Jordiet va pagar-li el saxòfon a Pepa, però tenia un dubte. «I ara, què he de fer?», va preguntar Jordiet. «Doncs has de començar fent notes llargues», va contestar Pepa. Jordiet va agafar el saxòfon i va fer les 3 notes llargues. I ara, 3 notes curtes. «Ostres! Ja l'he fet sonar», va dir molt content Jordiet. «Ara el que has de fer és practicar i ja veuràs com d'ací poc podràs fer música». Jordiet li va donar les gràcies a Pepa i se'n va anar corrents al poble per a contar a tots els seus amics que ja tenia un instrument nou. Va practicar i practicar i amb la seva ajuda, finalment va aprendre a fer música com tots els seus amics. Jordiet era molt feliç amb el seu saxòfon i la música.